Hola, què tal? Molt bona vesprada. Benvinguts un dia més al nostre mosaic de les comarques. Avui és dijous. Estem a punt d'acabar una setmana, la primera setmana de març. A partir de la setmana que ve, anem a tindre una programació especial dedicada a les dones. Les dones treballadores, totes són treballadores, estiguen on estiguen i facin el que facin. Totes es mereixen aquest reconeixement. Però bueno, anem a conèixer la vida de dones que han, pues, bueno, han trencat barreres, ja han arribat a llocs on per a elles és molt difícil arribar. Això serà la setmana que ve. Però avui podem començar parlant un poc de la igualtat. De la igualtat que n'hi ha entre l'home i la dona, que és real, som iguals tots. Con lo qual, tots hem de tenir els mateixos drets, les mateixes oportunitats, bueno, i també si han de ser castigats, han de ser castigats tots iguals, no per ser home o per ser dona. I vull començar el programa avui parlant amb Mariola Sánchez. Ella és tècnic promotora d'igualtat. Perquè vull que Mariola ens expliqui un poquetet la seva feina, la seva funció, quina és la tasca d'aquestes tècniques que bueno, que n'hi ha en molts llocs, nosaltres en ajuntaments, treballant per la igualtat. Molt bona vesprada. Mariola, què tal, com estàs? Molt bé. Ara molta feina, la veritat. Estos dies suposo, no?, que de cara a l'8M pues, estareu més atareades, no? Estareu més... Pues, pues això, molta feina, com tu has dit. Conta'm-nos, parla'm-nos a veure quina és la vostra funció, quina és la vostra tarea, què feu les tècniques promotores d'igualtat? A veure, la figura de la persona que s'encarrega del tècnic o tècnica en promoció d'igualtat ve d'un cicle superior, els estudis són similars al que seria un integrador social o integradora, ve la família professional de serveis socials i a la comunitat. Són 2.000 hores, és molta formació i el que fem un poquet és treballar en diferents àmbits on es treballa la igualtat. Associacions, fundacions, serveis municipals, com tu bé has dit, ajuntaments, mancomunitats, i després en el sector privat podem treballar en consultories d'igualtat com a freelance i fer, al millor, dissenyar plans d'igualtat, també treballar al costat de sindicats, col·laborar en col·legis, fer tallers, etc. Clar, hi ha una cosa que desconeix moltíssima gent, que totes les empreses que tinguin més de... quants treballadors? 50. 50.000, no, jo no dic 50.000, no, més de 50 treballadors, bueno, tenen que tindre un d'aquests plans d'igualtat. Com feu? Com elaboreu aquests plans? Què és el que tenen? En què estan basats? A veure, el que es fa és, primer es fa com, diguem, un diagnòstic. Es veu la situació que n'hi ha en aquesta empresa, depenent del sector que siga, pues, sempre es fa com un... Es fiquem les ulleres morades i el que fem és un poc mirar entre dones i homes quines diferències n'hi ha, en quins sectors estan treballant i de més. Entonces, en cada empresa el que es fa és mirar tot el sector, l'àmbit de la conciliació, és a dir, si les dones s'han agafat permisos per maternitat, si els homes també s'ho han fet permisos per paternitat. Després també analitzem els puestos de treball, o sigui, dins d'aquesta empresa on estan, per exemple, qui està en secretaria, qui està més en els puestos de funció d'executar i demés. I tot aquest anàlisi i aquest diagnòstic previ, després el que fem és avaluar i dir, bueno, pues, n'hi ha que incidir en formació, n'hi ha que fer tallers, n'hi ha que fer cursos, per a que intentar que l'empresa siga el més igualitària possible. Clar, n'hi ha que fomentar de que no es dediquen les dones a una part de l'empresa i els homes a una altra, sinó que puguen estar més o menys els dos capacitats o preparats per a dur tasques en els dos costats, no? Clar, veure si a lo millor, per exemple, en la cúpula, en direcció, pues, per què no han arribat aquestes dones ahir o per què no n'hi ha dones en puestos més alts, de direcció, etcètera. Per què es donen aquests casos? Per què costa o pareix que costa més que una dona arribi a cert lloc? Uf, pues, són diverses raons, però la raó principal és perquè, bueno, el rol de gènere que es diu, el rol que té marcat la dona és el de ser cuidadora, el de criar, no?, la seva prole. Entonces, quan arribem a l'edat de, diguem, de que ja el toca ser mare, la teua tasca professional l'abandones un poquet.
Entonces, pegues un paro, pegues un freno. Entonces, es digo, les estadístiques tisora. El que fas és que després, quan tornes a la feina, el costa altra volta arribar fins ahí. N'hi ha com un sostre de vidre, que es diu. És invisible, però està ahí. Estaríem parlant de que és la maternitat quasi quasi la que condiciona l'abans de la dona. Sí, la maternitat i sobretot també en diferents camps, per exemple, en la ciència o en els serveis socials, el diferent camp que siga la feina, per exemple, la ciència no és, per això hi ha un Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta de la Ciència, en febrer, perquè es promocione que les xiquetes també tinguin interès en estudiar aquest tipus de carreres, les carreres de STEM. I després arriben a enginyeries, a ser científiques i de més, bueno, metges no, però científiques sobretot. Les dones són el cas en aquest costat en el que les dones es costa molt accedir als treballs que podríem dir d'homes, o els homes també els costa accedir a treballs que són tradicionalment de dones? És que justament també passa el contrari, perquè clar, si els homes es eduquen d'una manera diferenciada, val? La societat en conjunt, jo no estic parlant de les famílies, val? Però n'hi ha una premsa, n'hi ha una publicitat, n'hi ha unes pel·lícules, unes sèries que al final fan que un poquet es diferenciem, no? Homes i dones. Aleshores, el que passa és que els homes també aprenen els eduquem en una sèrie de feines també. Per exemple, mira, els infermers, veus poquets, o en el sector de les residències, en l'atenció, per exemple, a cuidar Sempre de les hi ha persones més majors, sempre dones. veus més dones, Sí, clar. i I n'hi ha al una... contrari, doncs, ahir no accedeixen els I homes. n'hi ha, ara m'ha vingut al cap el paper de la matrona. Sempre ha Per sigut exemple, tradicionalment una també. dona. Són molt poquets els homes que entren ahí, però bueno, segueixen entrant, no? Al final l'objectiu és que tinguin les mateixes oportunitats, independentment del sexe que tingues, de tindre una feina o tindre una altra o tindre un lloc dins d'una empresa, no? Que al final el que se té que Exacte. valorar és la teua capacitat de feina i la teua valia, no el sexe que pugues Clar. tindre. No sé si... Per això, clar, per això un poquet la nostra tasca és previndre, no? O sigui, previndre i sensibilitzar abans, no? En les etapes més tempranes de xiquets i les xiquetes i que siguin conscients d'això, que no només per capacitat, sinó per educació, perquè les oportunitats estan i són les mateixes. Però també és això, és aquesta pressió que n'hi ha invisible, que fa que tirem per un camí o tirem per un altre. Ens claven en una caixeta o ens claven en una altra. Mariola, però estàs parlant de prevenció. Els xiquets ho entenen més que els majors? O els xiquets... Sí? Però, claro, ara jo estic pensant en els xiquets xicotets de primària i les xiquetes segueixen agradant-los molt les nines i tampoc és que ningú vagi i es diga tu tens que jugar amb nines, tu tens que jugar amb nines, no? A veure, n'hi ha de tot, eh? N'hi ha de tot. Però és com que cada uno tira, jo no sé si es pot dir per naturalea o no sé per què tira per un camí. No és per naturalesa, és que n'hi ha una educació darrere. Jo quan he fet un munt de tallers que anem a col·legis, sobretot a la segona etapa, així a cinquè, sisè, quart, ho tenen molt marcat i som molt conscients. Quan tu es poses els exemples, per exemple, li dius un catàleg de... Tu dius, quan vas a fer la llista per a Reixos Mags, agafes el catàleg, no?, de la tenda de joguer. Tu què veus? Què veus? Quins colors veus? I veus un xiquet que està en un carrito? O veus un... Clar, ells saben, o sea, ells, sense voler, estàs clavant-los, eixe missatge. Això Efectivament. fa. És algo que no Clar. sabia, que molta gent no es podrien donar, que no es donem compte, però sí que és veritat que els catàlegs quan venen Reis, pues això, en els carrets estan les xiquetes, en les pilotes estan els xiquets, i són els colors oscurs per a els joguets de xiquets, els més clares per a les Sí. xiquetes, no? I I la ja... Sí. mala notícia és que quan estàs en aquests tallers i es dius, però és que quan siga un poc més majors continuaran passant altres coses i es dius lo de, per exemple, en l'esport, que una dona, per exemple, que juga a futbol no cobra el mateix que un home jugador de futbol per la fama, de més, per publicitat, però diuen, en sèrio? I que injust! I això com és? Jo dic, pues, és el que vindrà si no canviem des de ja i si tots som iguals, no? Intentem ser-ho.
Efectivament, perquè a veure, una dona deu de cobrar jugant al futbol el mateix que un home, bueno, independentment de la publicitat i totes les històries i ses, però si està guanyant i està fent un bon partit, pues a mi jo tindré el mateix reconeixement que l'home. Però bueno, estos dies tindreu molta, molta feina, no? Perquè este any el 8M pues tendrá que celebrarse de una forma diferent. Jo no sóc dels que són partidaris d'eixir al carrer, perquè en aquests moments jo pense que hauríem d'estar tots un poquet més en casa, però algo sí que s'ha de fer. Com? Sí. Com s'ha de fer? Què és el que s'ha de fer? Conta-m'ho tu. Ui, n'hi ha molta cosa. Dins del moviment n'hi ha moltes iniciatives. Perquè si algo es caracteritza el moviment que lluita per la igualtat, el moviment feminista, el que hem sigut és sigut molt creatives. Sempre tenim moltes idees, no? I com este any, l'únic que no tenim és tocar-nos, que ja és molt, la manifestació, la marxa, no? El cridar. Poden cridar de moltíssimes maneres. Com poden cridar? Pues n'hi han convocades un muntó de balconades en els pobles que jo treballe, a nivell poble xicotet, pues, trau una camiseta al balcó, un mocador, diferents conferències, diferents xerrades online, perquè ara no ens queda més remei que utilitzar aquestes vies, clar. N'hi ha molta cosa a nivell de creativitat i cada vegada més, eh? I sobretot, després, una concentració, no és el mateix que una manifestació marxa, no? On ja pot un poquet... Una concentració, si per exemple la convoca un estament oficial, pot fer, al millor, eixir a la porta de l'Ajuntament, llegir un manifest, etcètera, etcètera. Una associació pues, també pot fer el mateix, dir, pues, vale, en l'associació som 10 persones, 15, 20, totes controlades, nom, cognoms, DNI, totes en distàncies i ja està. I no intentar, o sigui, això, cridar a que ningú vagi a veure res, sinó que ho faci des de casa. Efectivament, les representacions que puguen pues, això, parlar per el resto de la gent, pues que sí, ells que donen la cara, que estiguen ahí i que... I a més, jo crec que actes com tu has dit simbòlics. A mi una camiseta, un globo, una samarreta, qualsevol detall que puguen fer per recordar que encara no som tots iguals, que això és molt important. Tu creus que s'acabarà algun dia aquesta desigualtat? N'hi ha estudis que diuen que encara ens queden uns 70 anys. Ostres, jo no ho veuré. És en Xina, igualtat, a veure, igualtat real, efectiva, queda molt per fer, sobretot perquè és això, perquè com és una qüestió també d'educació generacional, anem un poquet, jo, a mi m'agrada molt utilitzar l'expressió de plantar, o sigui, n'hi ha que plantar eixa llavor, igual que ho fa la figura del tècnic ambiental que diu, n'hi ha que reciclar, n'hi ha que, pel bé del planeta, la igualtat també contribueix al bé del planeta, perquè al final la igualtat entre homes i dones, entre persones en general, es beneficia a tots i a Clar, totes. perquè si per exemple n'hi haguera igualtat, el 25N no existiria. Clar, el 25N, que és el Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones, el problema és la punta, és la punta d'un iceberg, que és la punta d'un arbre que tu la veus, però no veus les arrels d'aquesta desigualtat. És que el problema és eixe, que el que, o sigui, el més cru i el més fort és la violència cap a les dones. N'hi ha moltíssimes formes de violència, però eixa és la més cruda de totes, la més visible. Per això nosaltres volem plantar eixa llavor. O sigui, des de baix anem a intentar que el que creixca no siga desigualtat, sinó igualtat. Des de baix parlem des dels més xicotets, que aprenguen des de ben menuts a respectar-se uns a altres, siguen com siguen, però que sàpiguen que són tots iguals. Bueno, a banda del 8M, jo sé que durant tot l'any també se treballa. Este any de la pandèmia suposa que serà tot més difícil, però en exposicions, en mostres, en tallers, n'hi ha un fum de coses per a mostrar, no? Per a recordar a la gent que han de ser iguals. Sí, nosaltres, per exemple, per l'exemple, en l'entitat que jo treballo, teníem una exposició, l'hem digitalitzat, l'hem fet en format digital i l'hem exposat de la mateixa manera. Després s'hem dedicat a fer molta formació interna a la plantilla de l'Ajuntament, o sigui, de la Mancomunitat, i es fa online.
no queda un altre remei, no us lo mateix, però es continua fent formació. Després també ponències, hi ha moltes expertes en la matèria, no sols la figura del PROMIG, està les agents, gent que porta molts anys treballant, el que passa que no n'hi havia una professionalització que es diu del sector. Ara n'hi ha una professionalització, una organització, i el que fas és que es treballa millor i més efectivitat, és el que compta. Efectivament, més efectivitat, perquè al final el missatge que arriba és el més important. Manuela, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres i quasi en tu comencem pues, esta sèrie de programes que anem a dedicar a les dones que han aconseguit pues, adentrar-se i arribar a llocs on pareixia que els homes estigueren, que siguin els protagonistes. Mira, te tinc que dir que durant aquesta setmana anem a entrevistar a una jefa de policia. ¿Vale? Uh-huh. Perquè pareix que, a veure, en la base, en les bases, sí que tu vas pel carrer i veus un policia o una policia, ¿vale? Uh-huh. I ho veus en tota la normalitat, però que el cap siga una dona és molt poc comú, no es donen molts llocs. El món de la festa, per les nostres comarques, els monos i cristians, quasi tot està dirigit per homes, pues, la un de festa dirigida per una dona, parlarem també en Pepa Prats. I així na, unes quantes dones pues, que han trencat aquesta barrera de cristal que tu dius, i sessos de cristal, i estan arribant a llocs que es mereixen elles i nosaltres. Al final el que té que estar ahí dirigint és perquè val per a dirigir, no per tindre el moño més llarg o un moño més curt, o ser dona o ser home, sinó perquè val per a fer la seva feina. Mira, moltíssimes gràcies. Un plaer parlar amb tu. Gràcies plaer. I que vagi molt bé la setmana. Gràcies, igualment. Bueno, pues ja ho saben, poquet a poquet durant aquests dies anem a rendir un homenatge, anem a conèixer la vida d'aquestes dones que han trencat aquest sostre de cristal per dir que elles també valen i que fan la mateixa feina igual o millor que els homes. No anem a dir millor, ¿vale? Perquè així tots som iguals i el que val és pues, el que s'ha preparat uno per a aquest lloc de feina. No se'n vagin perquè anem a parlar ara el nostre amic, el pediatre Héctor Climent, que el tinc per ahir, perquè anem a parlar de les vacunes, de nou, la vacuna tan important en aquests moments.